La polèmica entorn a l'exposició Arrels tangibles, relats d'identitat, organitzada per alumnes de segon d'ESO de l'Institut Abat Oliva de Ripoll, ha posat de nou al centre del debat la figura de Sílvia Orriols, batllessa de Ripoll i líder d'Aliança Catalana. La mostra incloïa fotografies dels estudiants amb objectes que consideren part de la seva identitat, però dues d'aquestes imatges retractaven alumnes menors amb el vel islàmic, un símbol que, segons Orriols, representa submissió, opressió i una visió masclista i patriarcal de la dona. En parlarem a continuació. Abans, però, no oblidis prémer el botó m'agrada, subscriure't al nostre canal i, sobretot, deixa un comentari amb la teva opinió. Parlem-ne. L'exposició havia de tenir lloc a l'espai municipal La Lira, però la batllessa va decidir vetar-ne la celebració en aquell emplaçament. Davant la negativa del centre educatiu a retirar les dues fotografies, tota la mostra va ser traslladada a un local privat amb el suport d'alguns veïns i membres de l'oposició. Des del consistori, Sílvia Orriols ha argumentat que l'Ajuntament no permetrà que es normalitzi la simbologia islamista en espais públics municipals, sobretot quan afecta menors i es vincula a una suposada justificació cultural del vel. Cal remarcar que l'Ajuntament no havia autoritzat formalment l'ús de la lira per a aquesta activitat, tal com ha afirmat la pròpia batllessa. Segons el seu relat, alguns funcionaris podrien haver actuat sense el vistiplau del govern local i per això ja s'estan prenent mesures per aclarir els fets. Mentrestant, des d'Aliança Catalana es defensa la coherència amb la línia política que separa la institució pública de qualsevol simbologia religiosa, especialment aquelles que perpetuen desigualtats de gènere. Escoltem Sílvia Orriols, batllessa de Ripoll. Bé, ja fa uns mesos que l'equip de govern va decidir dedicar l'aparador de l'Espai de la Lira a totes les entitats esportives i entitats culturals de la vila perquè poguessin exhibir-hi ja sigui el seu treball o els seus equipaments o altre material que volguessin que la població pogués visibilitzar a través d'aquest aparador. En cap cas es contemplava la possibilitat de fer-ho extensius als centres escolars ni a d'altres organismes. Dit això, no ens consta a l'Ajuntament de Ripoll que hi hagi hagut cap sol·licitud d'aquest espai per part de l'Institut Abat Oliva, no consta cap instància i, conseqüentment, tampoc consta cap autorització de l'equip de govern perquè puguin muntar aquesta exposició ni puguin exhibir-la dins d'un equipament municipal. És evident que aquí hi ha hagut la mala praxis de personal de l'Ajuntament que unilateralment ha donat el seu vistiplau a una exposició prescindint, evidentment, del coneixement i de l'autorització de l'equip de govern. És quelcom que ja ens encarregarem d'investigar, però més enllà d'això, la realitat és que ens hem trobat amb una exposició que intentava normalitzar el vel islàmic, amb fotografies de diferents alumnes cobertes amb aquest vel i amb algunes descripcions a sota on es vinculava la protecció de la dona amb dur aquest element misogen i fonamentalista, entortolligat al cim del cap. Evidentment, això el nostre equip de govern no ho avala, no ho valida i no ho autoritzarà. Conseqüentment, hem parlat amb l'Institut Abat Oliva perquè retirin aquestes imatges i aquests missatges. Ens han fet evident que retirarien tota l'exposició. Nosaltres ens ha semblat bé, però ens han dit que ho farien cap a la tarda, cap vespre, i de les converses que han tingut amb personal d'aquí de l'Ajuntament se n'ha després la voluntat de desobeir les nostres ordres, en aquest cas, i de fer igualment la inauguració d'aquesta exposició. Evidentment no ens ho podíem permetre i per això hem enviat la brigada perquè cobrís amb cartolina tota la vidriera i per tant aquesta exposició deixés de ser visible des de fora al carrer. És un debat intens, és un debat que cal afrontar i que pensem que ja hauríem d'haver afrontat fa molt de temps, el de permetre que vagi avançant i que es vagi normalitzant aquesta vexació i aquesta humiliació que es pretén de la dona. El vel islàmic és un element que clarament assenyala les dones com a font de pecat, que afirma que els seus cabells són pecaminosos i que per tant cal cobrir-los per no provocar sexualment els homes. Nosaltres no podem de cap manera ni compartir, ni avalar, ni normalitzar aquest missatge absolutament bàrbar i per tant no serem col·laboradors ni contribuirem a la seva expansió. Els equipaments municipals de l'Ajuntament de Ripoll, mentre sigui governat per Aliança Catalana, no contribuiran a difondre en absolut aquest missatge, sinó tot el contrari. De fet, Ripoll va
ser proclamada Vila Feminista per unanimitat del seu ple, i nosaltres farem valdre i farem complir aquesta premissa, no només amb cartells de Vila Feminista a l'entrada i sortida del municipi, sinó amb fets i amb accions que corroborin aquest nostre compromís amb la igualtat de la dona i de l'home. Lluny del que alguns mitjans i sectors ideològics intenten fer creure, l'actuació de Sílvia Orriols no es pot considerar censura cultural, sinó una mesura de coherència institucional per protegir els espais públics d'una expressió religiosa que en molts casos s'imposa a nenes i adolescents sense que puguin exercir la seva llibertat individual. Precisament, és aquesta valentia i fermesa la que diferencia Sílvia Orriols de la resta de polítics que callen davant la imposició d'un multiculturalisme malentès que acaba normalitzant pràctiques contràries a la igualtat de drets. La batllessa de Ripoll ha proposat recentment prohibir el vel islàmic en escoles i edificis municipals. Aquesta proposta ha despertat el rebuig d'alguns sectors, però també ha estat aplaudida per molts ciutadans que veuen amb preocupacions com la neutralitat institucional es veu sovint pertorbada per la por a ser titllats de racistes o islamòfobs, quan en realitat només es demana respecte per la llibertat de les dones i pels valors democràtics occidentals. Sílvia Orriols, amics, no ha fet cap altra cosa que exercir la responsabilitat institucional d'evitar que espais públics siguin utilitzats per normalitzar una simbologia que per a moltes dones al món islàmic representa opressió i submissió. La seva acció no només és legítima, sinó també necessària per protegir els valors de llibertat, igualtat i laïcitat que haurien de ser pilars fonamentals de qualsevol democràcia. I tu què en penses? Vull llegir la teva opinió a través dels comentaris. Prem el botó m'agrada, subscriu-te al nostre canal i visita el nostre lloc web www.xcatalunya.cat. Gràcies per seguir-nos i fins la propera.